vinc a presentar un dels escumosos de Clàssic Penedès que fem Albet i Noia, que és el Petit Albet. Un cupatge molt interessant, de macabeu, xarel·lo i parellada, clàssic. És una versió molt afruitada, és el més fresc que fem nosaltres, que va molt bé per encetar un sopar, abans de sopar fins i tot, mentre l'estàs preparant. És en brut, que no requereix menjar, pots prendre'l perfectament com a copeta. I nosaltres n'estem molt contents, és dels millorets que tenim. Ara us parlaré dels efectes papallona que fem nosaltres. L'efecte una mica, per nosaltres és l'intent de provocar canvis en el món vitícola, com hem fet amb el conreu ecològic de la vinya i com farem, creiem també, amb l'aportació de varietats resistents que es diuen briacs, o piwis també, no? Però nosaltres li diem briacs aquí. Doncs d'aquí ve una mica aquest efecte que volem provocar de canvi. Per això li hem donat aquest nom, l'efecte papallona. Ara provarem el Nature, que és el que té més criança dels tres. El cupatge és molt semblant, macabeu, xarel·lo, parellada i chardonnay. El chardonnay li aporta, a diferència del Petit Albet, el chardonnay en aquesta gamma li aporta més volum i més complexitat, com més cremositat també, i sobretot quan agafa una mica de temps, doncs li aporta aquest toc extra que millora molt la qualitat. I per nosaltres aquest és el Nature, que a mi és el que m'encanta més, perquè és el més gastronòmic, el que combina millor amb les coses que més m'agraden, les ostres. Per mi, amb les ostres, el Nature efecte brut nostre, el Nature, perdó, i encaixa perfecte, és per disfrutar-hi. I després hi ha l'ànec amb taronja. L'ànec amb taronja, l'ànec del Penedès, és una passada quan el disfrutes amb un escumós com aquest. Notes de mel també, una evolució molt bona, bo. Bé, ara us presentaré la nostra gamma top, que són la gamma 21. Fem dos, el Brut 21 i el 21 Barrica. El 21 ve una mica perquè vam fer un escumós que era aquest concretament, pensant en el canvi de segle, del segle XX al segle XXI. La idea era fer-la només un any per celebrar el canvi, però realment el cupatge i tot el concepte va agradar molt en el mercat i els nostres clients ens van dir que si us plau que no el deixéssim de fer. Llavors vam continuar fent-lo i a més vam treballar un altre concepte una mica més evolucionat, que és el Brut 21 Barrica. Els cupatges, aquest és més o menys un 60% de chardonnay i un 40% de parellada, i aquest és un 50% chardonnay i 50% pinot noir, amb una petita criança en barrica del chardonnay. El símbol de l'estel, que hi ha a l'etiqueta, és el símbol dels escumosos elaborats pel mètode tradicional. Tots els taps de l'ampolla d'escumosos elaborats a mètode tradicional han de portar l'estel que els identifica com a mètode tradicional, que és el que ha fermentat dins l'ampolla. Aquest potser és el més sofisticat que fem, si més no en aquests moments. I ara el tastarem una mica. A mi m'encanta el color que agafen aquests vins amb una mica de temps, perquè el chardonnay sobretot li aporta un toc daurat que el distingeix moltíssim també, i realment aquest s'ha de tastar sense ulleres perquè s'hi ha de posar el nas bé. És com una altra dimensió dels escumosos. És per mi un gran escumós. Amb aquest hi pots fer tot un menjar perfectament, perquè és un escumós
d'aquells pernals gaudint, anar provant xarrupets, més xarrupets, tastets. Va evolucionant inclús quan marxa una mica el carbònic de l'ampolla, agafa un altre volum també. Bé, aquests són per realment bons sopars i llargs sopars. Ui, m'havia deixat dues perles. El brut del celler de Can Roca, que els hi fem des de fa 30 anys, i que si aneu al celler de Can Roca el podreu gaudir d'aperitiu només entrar. I aquest, que malauradament aquest no el podeu demanar, finals d'any, perquè el tenim exhaurit. És l'efecte papallona ancestral. A més d'estar elaborat sense sulfurós. És xarel·lo 100%, collita 2015, i realment és un escumós molt especial. Però haureu d'esperar una mica, paciència.